Soc Josep Miquel Moya. Suposo que si esteu veient això és perquè us deu d'interessar el que us puc dir i això ja és d'agrair. Sé que molts de vosaltres en coneixeu, sobretot aquells que heu compartit amb mi tants anys de lluita i tants pel nostre país, però també pot ser que molts no sapigueu qui soc, sobretot els més joves, de la qual cosa també he de dir que m'alegre perquè això vol dir que l'esforç que hem realitzat durant tant de temps no ha sigut balder. No vaig a parlar-vos del meu currículum personal o polític, la qual cosa podeu consultar si realment us interessa. Tampoc vaig a dir-vos que sóc la millor opció per a representar el nacionalisme valencià a les Corts, perquè això seria d'una banda presumptuós, però d'altra banda també seria mentida. Qualsevol de tots els companys i companyes que es presenten comptarien amb el meu vot si poguera. Del que sí que vaig a parlar-vos és de quin és el país que jo somnie, quin és el país valencià que jo vull. Jo vull un país lliure i sobirà, un país de gent lliure i honesta, com ho és la immensa majoria dels valencians, malgrat l'aparença que ens han transmès els governants que ens humilien i que ens saquegen tots els dies. Jo vull un país on la ciutadania participe en el disseny del seu futur i que no l'espere simplement d'una manera resignada. Vull un país on la gent sàpiga d'on venim, qui som, però sobretot cap on anem. Vull que un país culte, que respecte la seva llengua, la seva història, les seues tradicions i que a més se senta orgullós d'això. Un país que no estiga permanentment en venda ni sotmès als capricis i interessos de les oligarquies i de les decisions de Madrid o de Brussel·les. Vull un país vertebrat comarcalment, que valore i que estime la seva terra. Un país que aposta, a més, per l'economia verda, per l'economia productiva, pel bé comú, per la vida digna. En fi, jo desitge el país que tots hem somiat alguna vegada. I l'única cosa que puc dir-vos és que em faríeu molt feliç si em permetereu participar de l'únic grup, de l'únic espai que realment va poder facilitar aquest canvi i va poder començar a reconstruir el país.